Plegat, en volem parlar amb Meritxell Budó, que és la presidenta de l'Associació Catalana de Municipis. Senyora Budó, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Escoltàvem ara aquesta pressió fiscal sobre la ciutadania de cara als impostos municipals de l'any que ve. Comença a generar ja un cert malestar que s'ha manifestat en determinats municipis. Els estan arribant aquestes queixes? Ens estan arribant moltes queixes de molts municipis, de molts alcaldes, perquè realment doncs, el finançament local és un tema que no està ben resolt. De fet, d'ençà que hi ha ajuntaments democràtics, no s'ha tocat el tema del finançament local. Els ajuntaments cada vegada hem de donar més serveis a la ciutadania, perquè cada vegada som la institució que el fet d'estar a prop de la ciutadania veiem que és tot allò que necessita. De vegades, fins i tot, hem de prestar serveis que haurien de prestar altres administracions i que no estan prestant directament i, per tant, nosaltres ens n'hem de fer càrrec, els ajuntaments, sense aquest acompanyament de finançament, no? Per tant, és importantíssim que hi hagi una nova llei de governs locals i finançament.